Que perder la vida, Los nervios no me dejan, perdón. Escriu poemes en valencià, recite en valencià, però parla... Ja parlarà. No sé, algun dia. Clar que sí. Ja veurem. Vermell. Vermell com els llavis de Maduixa, de tanta neu. Mirades de llum, besos de mel. Vermell com la pell de la terra, dolçor de nina, moixenetes, suc de mandarina. Vermell com l'aurora austral, encant d'hivern, preludi de la màgia, tremolors de pell. Vermell com de ciclos dents, llavis de Maduixa, melmelada, la nina dibuixa. Molt bé. Molt bé. Horitzó circular. I passen les coses. Pluja insistent, gotes de mar, llepades de gat, cel de xaveta, horitzó circular. I enllà de les muntanyes, la dama del bosc, la fresa de l'aigua, els besos d'amor, la perla morena. Molt bé.